Bé, bon dia a tots, bon migdia a tothom. Avui dijous, dia 13 de febrer, estem aquí per presentar-vos el que és un projecte que avui presentem, però que encara seguirà, que encara continuarem, com és el projecte de Sant Cugat del Racó. I bé, doncs hi ha tots els grups, hi ha 8 grups en tota la classe, que cada grup s'encarrega de fer una tasca. Per exemple, un grup fa un conte sobre Sant Cugat del Racó, un altre grup fa un codi QR amb un blog i un altre, per exemple, fa un joc de taula. I cada grup presentarà el seu treball i l'objectiu, diguem-ho doncs, és potenciar i tornar a conèixer el que és aquesta preciosa església, aquest preciós monument que té el municipi de Navàs. I bé, aquí tenim una maqueta de l'església que es caracteritza més aquesta església que té una planta de creu grega que té tots els braços iguals i el cimbori és totalment rodó. I bé, ara els altres grups acabaran d'explicar tot amb més detalls i bé. Esperem que us agradi. Ara presentaran el grup dels Cistellers, que està format per la Mireia Pugentell, la Txell Serena, l'Abel Fornell i el Marc González. I ens han preparat un telenotícies sobre Sant Cugat del Racó. I ara ho veurem. Com us ha dit el nostre company Marc, ara us presentarem un treball sobre Sant Cugat del Racó, en què hem fet un telenotícies i com que veure tota la notícia ja té les seves tones falses, també us les presentarem en un vídeo. I aquí us passem. Ara us faré una petita introducció del nostre treball. Aquí vam anar a Sant Cugat 2 dies i vam gravar moltes tomes entre aquests 2 dies, en el que el primer dia no ens va sortir bé degut a que feia molt vent i se sentia molt i quasi no se sentia la veu dels presentadors. Aquí les fotos del segon dia, que ja van ser les gravacions definitives, i aquí els 2 presentadors. I aquí vam fer com la notícia que presentarem ara amb el telenotícies, una portada del Regió 7. Les fotografies dels dies de revisió. Aquest va ser el primer dia que vam anar a gravar i vam veure una màquina i ens vam fer una fotografia allà. Aquest també va ser el primer dia que vam anar a gravar i que feia molt vent. Els papers personals. Aquí estava jo gravant el Marc i la Mireia, que eren els presentadors, i els gravava des de la seva banda esquerra. I aquesta soc jo, la càmera des de... Aquesta és una foto, però en realitat gravàvem des de més enrere. Jo i el Marc ja estàvem disposats a presentar el telenotícies. Aquest és una mica l'esquema del primer dia de gravació, en el que les dues creus vermelles representen el Marc i la Mireia. En aquest cas, el primer dia era la Mireia aquí i el Marc aquí. Estaven damunt d'aquest pilar que hi ha davant de l'església, entre l'església i el cementiri. I jo represento aquesta estrella vermella, blava, i enfoco des d'aquí, aquest angle, i que surt Sant Cugat ben bé a darrere ells i una mica cap a l'esquerra i ells des del mig. I l'Abel representa, grava l'angle des de Sant Cugat que estan a darrere. El segon dia vam gravar des de més enrere i l'Abel tenia Sant Cugat a la banda esquerra, a la seva esquerra, i nosaltres ens tenia a la dreta. I la Meritxell ens tenia a la banda més o menys al mig i per la banda dreta
des d'IM Sant Cugat. Bueno, la gravació primer vam presentar tots els grups del treball i després ja vam realitzar la notícia. La notícia. Vam fer una notícia, que ens la vam inventar nosaltres, que deia que havien entrat a robar 2 homes a l'església de Sant Cugat del Racó. Havien buidat tot el pot de les almoines i havien destrossat part de la sagristia i la nau central. Ara tot seguit us ficarem el vídeo on primer podem veure que presentem els grups i després la notícia. I després també us posarem les temes falses com una mica d'humor que havíem ficat al PowerPoint. Aquesta és una petita fotografia del que us presentarem ara amb les temes falses. I bueno, fins aquí el nostre treball, la nostra part del PowerPoint, i tot seguit us posarem els 2 vídeos que hem comentat fa una estona. En aquests moments, els alumnes de segon d'ESO de l'Escola Diocesana de Llevant estan realitzant un treball sobre Sant Cugat del Racó. Des del nostre punt de vista està molt ben realitzat. Ara el meu company ens acabarà d'informar. Com deia la Mireia, aquests treballs tenen unes bones expectatives. El grup de Romà i Manrili, Jordi Carr, Jordi Busquets i Eliana González realitzaran una caminada romànica a partir de la caminada romànica de la Mas. Garcia, la Sijal Marat, l'Ivan Bajona i la Marina Oliveres realitzaran un tríptic sobre Sant Cugat del Racó. El grup de l'Andreu Torres, amb l'Ernest Iglesias, el Ferran Amisans i el Francesc Carpio realitzaran un reportatge anomenat Passat Present sobre Sant Cugat del Racó.
balcó. Ahir al vespre, a mitjans de les 10, van entrar a robar i ho van deixar tot destrossat. Ara el meu company Marc us explicarà els detalls més importants. Bon dia. Una nit fem-me que els lladres entraran al voltant de les 10:30 a l'església de Sant Cugat del Racó. Però ell ens ha dit que no ha pogut fer res degut a la seva edat i perquè no duia cap telèfon mòbil sobre seu. L'avi ens ha vist que eren dues persones d'entre 25 i 40 anys. Quan tinguem més informació del succeït, els informarem.